tarda. Benvinguts avui a la sessió ordinària. Sí, no? Que se sent? Sentiu? Sí? El primer punt que tenim de l'ordre del dia és l'aprovació de l'acte de la sessió anterior, en data 30 de juliol de 2014. Hi ha alguna esmena, alguna introducció respecte a aquest acte? Alguna cosa a dir? Endavant. Apreta el micro, sisplau. Sí, nosaltres el nostre vot serà abstenció pel motiu de que les explicacions de vot que hem fet des d'Iniciativa per Catalunya Verds sempre acostumen a ser excessivament resumits i no reflexen el contingut real. Deia que el nostre vot en la... També havia apretat el botó 2 vegades. S'ha de posar vermell. Bé, doncs repeteixo, el nostre vot seria abstenció, donat que les explicacions de vot que fem a les sessions són excessivament resumides. Abstenció. El nostre és a favor, el que passa que hi havia una errada, que ja la vam dir l'altre dia, que es posava que el tema de Chitaslou era de turisme i és de participació ciutadana, que s'esmeni. Favor. I favor. I pel que respecta que... Perdó, Jaume. Sí, és que ara no ens hem acostumat. El vostre vot, Jaume? Serà favorable, però estava intentant recollir, veure exactament si la meva intervenció que vaig demanar que constés en acte i vaig lliurar a la secretària interventora no l'he vist reflectida. No sé si... Sí que hi ha una breu explicació del debat, però em sembla que tot el text que vaig passar, que després ho vaig enviar per correu electrònic perquè es facilités a l'acte, m'ha semblat que no hi és, però en tot cas voto abstenció. De quin punt estàs parlant? El punt de l'intervenció del Chitaslou. Consta que hi ha... Mirem-lo. Veig que hi ha una petita intervenció que recull l'esperit de la intervenció, però no textualment el text que vaig fer passar a la secretària. En tot cas, res, és senzill d'esmenar, vull dir que no... Per la nostra part sí que volem que consti en acte. Jo l'acte que tinc el veig, diu el senyor Oliver intervé per dir que el seu posicionament discrepa d'aquesta proposta d'acord i tot seguit enumera els motius, el text del qual es transcriu a continuació. I llavors hi ha l'argumentari del per què no podem donar suport a l'acceptació sense reserves dels estatuts de l'associació Chitaslou. Per tant, això són la pàgina 19, 20, 21, final. El vot és a favor? Vale. I el nostre vot també és a favor. Sí, pel que respecta al que diu el grup Iniciativa Catalunya Verds, les actes són pràcticament com s'han fet sempre. Jo he de remarcar que queden gravades aquestes actes i, tal com diu el secretari i la secretària, és tal com s'ha de fer. Vull dir, si escolteu les actes, queden recollides totes les intervencions. En tot cas, crec que ja han votat tots, jo he votat a favor i passaríem al següent punt. El següent punt és el despatx oficial. En primer lloc tenim donar compte de decrets. El primer és en data 17 de juliol pel que es contracta els senyors Raimon Roca Valero i Joan Tutusaus Fernández com a policies amb caràcter interí per raons de màxima urgència, amb efecte des del dia 1 d'agost de 2014 i fins al dia 5 de setembre de 2014, el primer, i des del 18 d'agost fins al 21 de setembre, el segon. Aquest és el primer decret. Hi ha alguna cosa a dir respecte a aquest decret? I si no, passo a llegir el segon i ho fem tot junt. I en data 24 de setembre
pel que resol donar compte al ple de la renúncia presentada pel senyor regidor, senyor Jaume Olivella Riba, als seus càrrecs i delegacions. Alguna consulta respecte a aquests punts? Endavant. Dels contractes de policia local se suposa que era pel període de vacances, substitució de vacances, que no ho posa aquí. Pregunto. No. I del segon decret, de la renúncia del regidor Jaume Olivella Riba, sí que a nosaltres ens agradaria que expliqués el perquè que es diu en aquest decret i a la mateixa instància que vas presentar no expliques els raonaments pels quals presenta la teva dimissió dels càrrecs en l'equip de govern, no com a regidor, i també que a la pàgina web vostra heu publicat un petit article explicant els motius amb més clarificadors, però sí que és important que expliquis al nostre entendre. Quan es parla de coherència, jo crec que seria important que expliquessis el perquè. Trobem a faltar, d'alguna manera, més explicacions, per una senzilla raó. Respecte al que dieu del centre cívic, que no heu estat d'acord en el procés de tot el que representa respecte a la gestió del centre cívic, però en canvi veu votar a favor en el reglament i en la instal·lació del servei. Saber si hi ha altres qüestions que han fet possible aquesta dimissió, perquè pel que es diu aquí doncs no ho veiem justificat o ens sembla una mica ens sembla molt gros, no? Demanar la renúncia dels teus càrrecs només per això. O sigui, potser hi ha altres coses que no expliqueu i que ens agradaria saber. I després, aquest micròfon no funciona bé, sí, es talla constantment. És com el concurs aquest de la televisió. No? Això és per anar fent temps, per dir prou. Escolteu, no. Després una altra cosa, en sèrio, una altra qüestió. Respecte a això sí que ens agradaria que el Jaume Olivella ens expliqués amb més detall els motius de la seva renúncia. I després una altra cosa que també ens agradaria que ens ho expliqués. Sembla ser, o així ens han dit, que t'incorpores com a conseller comarcal en un futur immediat, perquè hi ha una renúncia del regidor de Vallirana d'Esquerra Republicana, que era vicepresident del Consell, i que en el seu lloc hi vas tu. Ens agradaria saber si això també és cert o no, i si aquest càrrec de dedicació exclusiva o no, si serà... També ens agradaria que per part de l'equip de govern a continuació expliquéssiu com queden les regidories que ostentava el Jaume Olivella. És a dir, si hi ha hagut un reforç de les competències delegades o de moment les assumeix l'alcaldia, i en aquest tema doncs, ens agradaria saber l'opinió dels diferents grups que conformeu l'equip de govern. Doncs, efectivament, moltes gràcies a tots, bona tarda. Doncs sí, donaré totes les explicacions oportunes i gràcies també per deixar-me expressar en plenari. La renúncia va ser el dia 23, va ser per instància que s'adjuntava aquest comunicat de la web, on hi ha un petit resum del perquè d'aquesta renúncia, que m'agradaria recalcar que és una renúncia a formar part de l'equip de govern, no és una renúncia a deixar, evidentment, les funcions de regidor.
no ho especifica i, clar, més que res que jo ho reafirmo, que evidentment faré oposició. En aquest cas m'ha tocat estar en aquest cantó de la taula, no sé si després m'hauré d'anar allà o aquí mateix és suficient. Però en tot cas la voluntat ha sigut sortir d'aquest equip de govern perquè hi ha hagut unes discrepàncies en diversos temes. Evidentment, l'última votació, no ens enganyarem, el ple del mes de juliol, referent al tema de l'adhesió sense reserva, va ser un punt crític que tothom va poder evidenciar, inclús per la mateixa oposició i el mateix públic, i això va ser un punt d'inflexió bastant gran, també des de la meva opinió, pel que fa al grup municipal, que el conformo jo com a regidor, però també com a la secció local, que la conformen molta més gent. I fruit del debat, evidentment, doncs vam arribar a la conclusió que no només era aquest punt, el de discrepància, sinó que hi havia altres. Si em deixeu breument esmentar, el que diu el nostre comunicat és la necessitat també que hi hagués un pla de gestió en el centre cívic. Quan nosaltres dèiem pla de gestió o projecte de gestió, no ens referim a un establiment de servei. Això era un tema que portàvem bastants dies, bastants mesos fins i tot, i diria que fins i tot una mica més d'un parell o 3 de mesos, demanant que hi hagués aquesta possibilitat. Fruit d'això, d'aquestes esmenes que es van fer en aquest document d'establiment de servei, que segurament s'aprovarà definitivament en el proper ple, va aparèixer en la pàgina 73 una petita cita on s'explicitava que hi havia la necessitat de realment fer un pla de gestió que comporta un pla de màrqueting, un pla de viabilitat econòmica, un pla de comunicació amb totes les seves dimensions per, bàsicament, dotar el centre cívic i exprimir les màximes potencialitats a nivell comercial també del mateix equipament. I això fer-ho a llarg termini, a 4 anys vista. I també, si calia, que és evident que cal, amb el suport tècnic d'una empresa especialitzada del sector cultural, en el qual amb els nostres serveis tècnics poguéssim elaborar aquest document. Amb això també és un punt on la secció local, ja des del mes de gener de 2014, ja teníem certs dubtes i els hem anat expressant. En tot cas, és una de les discrepàncies. L'altra discrepància, evidentment, i central és el projecte Cheetah Slow en aquesta adhesió. I també és veritat que durant la legislatura s'ha donat altres votacions contràries en juntes de govern, com pot ser la votació del no recórrer a la sentència de les quotes urbanístiques de Begues Park. És sabut i és evident que estan a les actes de juntes de govern que Esquerra Republicana no hi estava a favor. Estava a favor d'arribar fins al final en aquest procés judicial. Evidentment, és una decisió de junta col·legiada i es va assumir. És a dir, hi ha hagut altres qüestions en les quals, i això són un altre exemple més d'aquesta situació, que finalment han portat a aquesta situació. Que realment nosaltres fem un pas enrere. Per nosaltres físicament pot semblar un pas enrere, però és un pas endavant perquè creiem que hem de preservar també la nostra coherència, els nostres eixos polítics i en aquest cas nosaltres estem més que convençuts que això és bo pel municipi també. M'agradaria també comentar el que expliques en referència a això que comentaves de si anava a un altre organisme a fer de càrrec electe o a fer de conseller en el Consell Comarcal. És veritat que se m'ha proposat des d'Esquerra Republicana de la comarcal, del Vall d'Obregat, per poder accedir a un càrrec vacant que hi ha. Tot i així, encara, evidentment, això no és ferm, perquè això pertany, en aquest cas, a la presidència del Consell Comarcal, en la qual, quan arribi el moment, decidirà si soc la persona adequada i si soc la persona que s'ha d'incorporar en aquesta tasca. Ara, actualment, estic a l'atur i estic donat d'alta al servei d'ocupació. I això ho hem fet bàsicament perquè també s'ha de tenir en compte que aquest càrrec de ser conseller comarcal, que és un càrrec electe, doncs també és compatible amb la tasca de ser regidor a l'oposició i també en un equip de govern remunerada, d'acord? Ja sigui per dietes o ja sigui, en aquest cas, no per estar contractat a nivell de seguretat social, però sí que a través de dietes, és a dir, podria haver estat allà i també podria haver cobrat, evidentment, les meves dietes que em pertoquen per assistències a plenaris, a sessions informatives o per altres reunions que
que pertoquin com junta de portaveus. I en aquest sentit, aclarir que estem a disposició del poble, estem, evidentment, fent el treball ara des de l'oposició, però farem una oposició responsable, evidentment, no destructiva, constructiva, i per tots aquells temes que realment siguin d'eixos fonamentals i essencials pel municipi, com poden ser les ordenances fiscals que estem a punt d'aprovar o que intentarem aprovar inicialment en aquest plenari, nosaltres aviso i ja dono el vot afirmatiu per endavant, o altres projectes que hem endegat en la legislatura com pot ser el Camí Ral. M'avanço possiblement a la sessió, però... I pel que fa al que serà l'evolució del pressupost municipal, doncs, evidentment, si està en la línia dels pressupostos municipals que hem estat elaborant els darrers anys, no té per què haver-hi cap situació complexa ni estranya. Això sí, si nosaltres detectem que hi ha certes partides que no són correctes, o al nostre parer, evidentment, doncs tenim les mans lliures també per poder explicar i poder opinar sobre aquestes situacions. I res més, no vull monopolitzar més el temps. Gràcies. Molt bé. Jo, pel que respecta al meu grup de Convergència i Unió, crec que també ho han deixat clar. Va ser realment una sorpresa. El mateix dia que celebràvem el ple extraordinari se'ns comunica, per sorpresa de tots, que Esquerra Republicana abandona les seves responsabilitats dins l'equip de govern i passa a ser un equip governar o treballar al poble des de l'oposició. Esquerra Republicana trenca el pacte de govern que va signar per la legislatura 2012-2015 i renuncia a la tercera tinença d'alcaldia, les regidories d'Hisenda Pública, Esports i Recursos Humans, tot just a 8 mesos de les eleccions municipals i també quan falta, com bé ha dit ell, poc per elaborar un nou pressupost per l'any 2015. Des de Ciu Vegas ens sentim tristos, decebuts i a la vegada sorpresos per aquesta sobtada decisió, ja que vull que quedi clar que amb Esquerra Republicana hem tingut sempre una molt bona relació, ja sigui per afinitat política, sentiment de poble, per amistat, compromís en el futur sobirà de Catalunya i sobretot per les relacions personals amb els seus membres. No hem tingut mai cap discussió o enfrontament més enllà de les pròpies del dia a dia dins del govern municipal. La decisió de marxar d'Esquerra Republicana ells la basen en els seus arguments en dos motius: no veure clara l'adhesió del municipi de Begues a l'associació de Citaslow i les discrepàncies en el document de posada al servei del centre cívic. Bàsicament són aquests els dos eixos que ells manifesten. Nosaltres no creiem que siguin motius de pes per trencar un pacte. Considerem que si hi ha voluntat i compromís ferm de servir el poble es pot seguir debatent. A més també afirmen marxar per coherència si afirmen que van entrar per garantir l'estabilitat política i facilitar la governabilitat. No entenem quina és aquesta coherència. I compromís, quin compromís adopta amb la ciutadania de Begues abandonant les responsabilitats de 3 regidories i una tinença d'alcaldia per anar a l'oposició? Són preguntes que també ens fem nosaltres. Creiem que sinònim de compromís és pacte, acord i assumir responsabilitats. Pel que respecta a la credibilitat, si un dels eixos programàtics per entrar a govern, a formar govern és la promoció d'un projecte, sigui quin sigui, i tots 4 grups polítics signem estar-hi a favor, quina credibilitat es té si no es compleix amb el que es va signar en el seu moment? Realment ens ha costat, o ens costa, o en tot cas creiem que ens passi ràpid això, però ens costa entendre els motius d'aquest trencament. També creiem que és un moment transcendental per a la història del nostre país, se'ns acosta el 9-N i diem això perquè és un moment en què hauríem d'estar més units que mai per plantar cara a tot el que ens ha de venir. Per això no només comprenem aquesta decisió, sinó creiem que no es podia haver triat pitjor moment per fer-ho. Jo tan sols dic que transmetre a la ciutadania el nostre ferm compromís amb la governabilitat. Nosaltres no tenim por a governar, el mateix president Mas i en Xavier Trias en són un bon exemple, governant en minoria i en condicions molt desfavorables. Nosaltres seguirem governant amb el seny i la prudència que el moment requereix, per això vam ser escollits per la ciutadania i per escoltar i gestionar des de l'administració local. Si alguna cosa algú té a dir, endavant. Molt breument.
Es parla d'incomprensió, jo diria que també per la meva part i per la nostra des de Gent de Begues hi ha molta incomprensió, per no dir desconfiança dels motius pels quals es parla. Per una senzilla raó, perquè s'arriba a un pacte en el 2012, inici del 2012, i en aquest pacte Gent de Begues única i exclusivament demana que entrem dintre de Chitaslow perquè és el nostre projecte. Això s'aprova. El 3 d'abril del 2000... Molina, fes el favor d'arreglar aquests micros perquè... El 3 d'abril del 2013 a la Junta de Govern s'aprova la petició d'adhesió a l'associació de Chitaslow. Tota la documentació de Chitaslow ha estat penjada en el bàner de la web municipal des del primer dia, totes les actes, totes les reunions, tot. Es parla de tots els criteris, es reuneixen tots els tècnics, s'avalua. Arribem a la sessió informativa del famós ple. Com sabeu, les sessions informatives són una setmana abans del ple. Es vota a favor per part d'Esquerra Republicana i de sobte en una setmana resulta que tot canvia i hi ha una coherència, les 3 Cs aquelles que deien. Sincerament em costa de creure, no sembla coherent, la meva ment racional no m'ho permet entendre-ho així. Gràcies. I pel que fa al càrrec, el president sortint, perquè el president del Consell Comarcal, no sé si és de domini públic o no, però marxa, abans de sortir ja sabia que tocava la cartera de mobilitat en una persona de Begues que no crec que fos jo. Bona tarda. Jo només vull comentar que a mi des del govern em sap greu, perquè com també em va saber greu als companys del PP, com també... Vull dir, jo crec que abandonar les obligacions o les coses que hem estat escollits, tant que sigui l'oposició com sigui el govern, doncs sempre és una mala notícia. Amb el Jaume he compartit moments bons i m'ho he passat ben bé i he après coses. Però sí que tinc que dir, Jaume, que els arguments, tots i que jo els puc respectar, per mi no són suficients. I els puc entendre i els hem compartit junts i sabem què estem parlant, però em sembla que són arguments petits o menors com per prendre una decisió tan forta. Però bé, és la vostra i jo us la respecto i res més. Sí que a nivell personal et vull desitjar sort amb tot el que facis, tant a l'oposició com al càrrec al Consell Comarcal, i em sap greu molt, evidentment, em sap greu, però bueno, cada un pren les decisions estratègiques o no estratègiques, personals o no personals, que toquen, i bé, simplement, sort en el que facis. Algú té alguna cosa més a dir respecte? Jo breument només volia matisar 2 temes. Nosaltres estem convençuts que nosaltres no hem trencat res. El que hem fet és sortir d'un equip de govern i en cap cas, i així després ho manifestarem perquè farem un segon comunicat, explicitarà exactament i es podrà objectivar tranquil·lament que nosaltres hem complert amb el pacte. No hem trencat cap pacte del que estava acordat. D'acord? I bé, en tot cas... Tenim temes molt importants també en el ple, que són les ordenances fiscals. Si voleu us passo a llegir un petit escrit molt ràpid sobre la discrepància del Chitaslow i breument diu que el principal punt de discrepància se centra en el projecte de Chitaslow. Quan vam signar el pacte i vam acordar el pla d'actuació municipal de 2012-2015, els signants només ens vam comprometre a iniciar els processos per entrar a la xarxa de municipis Chitaslow. Iniciar els processos. I també es va acordar fer promoció del projecte Chitaslow. Crec que això ho hem complert. Però en cap cas es tractava d'una adhesió sense reserves a l'associació Chitaslow, ni molt menys donar cap xec blanc per desenvolupar aquest projecte. És a dir, en el moment que vam tenir l'accés a tota la informació per emetre la nostra opinió, vam creure que era el nostre deure d'explicar a la ciutadania que la informació tècnica que vam sol·licitar per l'adhesió era deficient i insuficient, tal com els mateixos estatuts demanaven,
i que calia transmetre quin era el veritable valor i quina era la representativitat d'estat d'Arit en aquesta associació, la qual no garantia ni garanteix cap segell de qualitat, avalat per una verificació de terceres parts independents. Possiblement una marca turística sí, però un segell de qualitat no. Per tant, la gran sorpresa va ser la manca de rigorositat de tot el procés d'adhesió i de la manca de representativitat que també vam observar en el món local d'aquesta associació. Davant de tot, l'esmentat Esquerra es va creure i es creu amb la llibertat de desmarcar-se d'aquesta acció de govern, perquè no hi estava d'acord i tampoc no hi pot estar. Aquest document no és el que vas adjuntar en el passat ple? No? Vols dir alguna cosa? Breument, ja només per finalitzar, que nosaltres demà fem una sessió pública de la secció local que està oberta a militants, simpatitzants, amics i també a la ciutadania en general per si vol assistir i de primera mà escoltar els arguments, a part dels que ja he pogut expressar en aquest ple. Moltes gràcies. A veure, jo diria una petita cosa també. Quan es diu iniciar el procés per entrar a... És com dir, estem iniciant el procés per crear un cinema, però quan ens el donen diem, no, ara no. Només iniciem un procés. A veure, busquem arguments una miqueta més... amb una mica més de cara i ulls, sisplau, perquè és que sembla que com vols iniciar un procés i començar-lo i endegar-lo perquè després quan te'l donin diguis que no. I al respecte dels estatuts, els estatuts es van llegir el 3 d'abril del 2013, un any i uns quants mesos abans. Res més. Jo voldria fer dos apunts. Un, respecte a la teva dimissió, Jaume. Jo recordo que Esquerra Republicana en l'última legislatura, l'anterior, a Barcelona, va fer una cosa similar. Similar no ho sé perquè encara no sé què faràs d'aquí que acabi la legislatura. Però em sabria molt de greu que s'optés per estar a l'oposició i forçar sense mullar-se plenament amb l'equip de govern, cosa que es fa des de la Generalitat en aquests moments, des de l'oposició es forcen acords amb l'equip de govern i es forcen compromisos, però sense mullar-se en la gestió del govern del dia a dia. Espero i desitjo que aquesta no sigui la teva estratègia o la teva màxima. El que hem preguntat és com queda l'equip de govern en aquests moments, les diferents regidories que queden vacants, com s'han repartit, si s'han repartit o si l'alcaldia assumirà aquestes regidories. A veure, respecte a l'última pregunta, en aquests moments ho estem treballant. De fet, ja ho he dit abans, ens ha sorprès i jo crec que en breu podrem dir qui s'encarrega d'aquí. Mentrestant, puc assegurar que això està en bones mans perquè tenim un equip que hi treballa. Pel que respecta a tot el debat que hi ha hagut, jo reitero, no ho comprenem, ens sap greu i no entenem que siguin motius suficients i de pes per fer el pas, que jo considero un pas fora. Tu dius que no és un trencament, jo considero que sí que és un trencament perquè quan signes un pacte, sigui de 2, de 3, de 4 o de 5 o dels que siguin, tu signes un acord i quan un marxa és un trencament. No ho entenem ni de lluny, no ho entenem, però volem entendre-ho i jo no ho accepto, no ho acceptem, vaja. En tot cas, si vols dir l'última paraula... Entenc que no ho compreneu, però sí que us demano que ho respecteu, és senzillament l'única cosa que us demano a tots els grups municipals. Gràcies. Es vol dir alguna cosa? Partit Popular? Aviam, l'esteu demanant al Jaume Olivella el que vosaltres no veu complir, respectar el pacte, només això. Jo no tornaria enrere respecte al pacte. A veure, jo crec que avui estem parlant un debat... Un moment, estic parlant jo, Fina. Estic parlant jo. Allò va ser un altre context, va ser un altre escenari i estem parlant que els senyors d'Esquerra Republicana marxen de govern. Si no vam respectar l'acord, doncs segur que teníem els nostres arguments, que ja els vam debatre en el seu moment. Els vam debatre i els vam argumentar
enumerar-los. Algú més vol dir? Jo he sentit el senyor Olivella donar els seus arguments. O sigui, que els arguments d'ells serien tan vàlids segurament com els teus, però estàs dient que s'han de respectar els pactes. I els primers que no veu respectar els pactes veu ser vosaltres. És perquè veiem el tarannà que té Convergència i Unió. No vam respectar els pactes, et recordo, perquè teníem els nostres motius. Al igual que el senyor Jaume Olivella i els grups d'Esquerra Republicana té els seus motius. Que no ho comprenem, però ho respectem. Que no ho acceptem, tenim el nostre... No podem acceptar-ho, això. Però sí, ho respectem. Digues. Perquè estan parlant que nos volíeu fer un xantatge amb l'aprovació d'un pressupost i l'aprovació de 350.000 euros per fer uns pous, que és fer volar coloms i enganyar a la gent del poble. I això està al pressupost, a les còpies que es guarden. Per tant, és molt diferent. Era un xantatge a fer un pressupost i 350.000 euros que es treien del pressupost per no dedicar-lo al poble. Molt diferent. Jo demanaria que es tingués l'última paraula. Dono la paraula, sisplau, y pasaríem al següent punt. A ver, primero, acabas de decir una verdadera tontería con eso del presupuesto y además una mentira, ¿no? Con eso del presupuesto. Chantaje ninguno. Yo era el concejal de Hacienda y no participé para nada en la elaboración de aquel presupuesto. ¿Eso es chantaje? No, eso es una imposición. Eso es... Pero ¿cómo el concejal de Hacienda no se le permite ni que ponga una coma en el presupuesto? Por favor, chantaje. Lo que hicisteis fue... Sus motivos tenía, se respetan, nosotros respetamos también los vuestros, pero según ha explicado Jaume, es que parte de haber roto el pacto es porque vosotros no habéis respetado el pacto. O sea, son 2 veces ya las que no respetáis el pacto, en una sola legislatura. Además, ahora ya puestos a hablar, cuando nosotros presentamos la moción de censura contra el exalcalde, lo hicimos porque en minoría no se podía gobernar. Ahora tú te encuentras en la misma situación. Senyor Fernando, moltíssimes gràcies. Passem al següent punt? Vols dir? Qui vol dir alguna cosa? Ah, és veritat, perdoneu. Em demanen un minut, 2 minuts? És que per arreglar tot aquest tema sembla que ha trucat el tècnic. Sisplau, si podem aturar 2 minuts serem el més breus possibles.